Hola, com esteu? Quant de temps sense veure'ns, no? Quines ganes de poder-nos trobar aviat i tornar a fer música plegats. Mireu, us he gravat aquest vídeo per poder-vos explicar l'activitat de música que us proposo per aquesta setmana. Per fer-la necessitareu, a veure si trobeu per casa, un full on poder dibuixar, encara que sigui per una banda només, perquè el reutilitzem, o un full de llibreta, o un cartró gros, o... Jo he trobat aquest full més gros, que és el que faré servir. Necessiteu un color, o un retolador, un plastidècor, una cera, alguna cosa per poder dibuixar, del color que us agradi o del que tingueu a mà, que tingui punta. I després també, si trobeu per casa, us deixen un mocador llarg, o un cordill, o una llana, o una corda, un tros de corda, o fins i tot amb un rotllo de paper de vàter, veureu com farem. Doncs l'activitat es tracta de fer cercles amb una música que està sonant ara. És una música d'un pianista i compositor català que es diu Carles Biarnès, que aquests dies de confinament tancat a casa seva ha gravat algunes músiques tocant el seu piano. I aquesta que us proposo avui d'escoltar es diu La leyenda del tiempo. És una cançó que es va fer molt famosa ja fa molts anys, cantada per un cantant de flamenco que es deia Camarón de la Isla, però que en Carles Biarnès ha volgut tocar amb el piano sol a la seva manera, fent la seva versió, que es diu. I amb un piano sol i amb alguns sons gravats també que ha gravat ell i els barreja, ha fet aquesta versió tan bonica que podreu escoltar. Doncs, la primera part de l'activitat és la següent. Es tracta de fer cercles amb el paper o cartró o cartolina que trobeu a casa. Els cercles poden ser petits, poden ser grans, poden ser a poc, poden ser de pressa. Depèn del que la música us suggereixi a cada moment. Jo us recomano de fer-ho amb els ulls tancats, perquè aleshores no estarem mirant el que ens envolta, estarem fent servir les orelles només per escoltar la música i amb el tacte podem mirar que no ens sortim fora del paper per no guixar el terra o la taula allà on ho fem. Si voleu us podeu tancar els ulls amb un mocador o si voleu només tancar-los i quan us vingui de gust els obriu. Provem? Vinga. Us sortiran cercles més petits, més suaus, sense apretar. El cos de vegades es pot moure i us ajudarà a seguir la música fent els cercles. De vegades us sortiran cercles més grans. Apretaré més el color i sortirà més fort, o sense apretar gaire sortirà més fluix.
i puc començar a fer cercles al terra. El puc fer més en l'aire. Puc fer com si el mocador ballés, es posés a ballar, fent cercles a l'aire. A vegades són cercles petits o cercles més grans, des de més fluix a més gran. Em puc posar dret i fer-ho dret, movent-me també pel lloc que tingui, així puc moure més sense xocar amb els mobles, però amb més espai, més moviment, segons la música em digui, fent cercles. Si no trobeu un mocador, us dic que amb un rotllo de paper de vàter també podríeu fer-ho. Deixo anar una mica, que quedi una mica llarg, i començo a moure. I així també puc fer cercles. Si us fixeu, el paper de vàter o el mocador dibuixa línies i cercles a l'aire al ritme de la música. Jo ara ho he fet assegut, però això del moviment ho podeu provar drets. Doncs espero que us agradi aquesta activitat. Si graveu algun vídeo o si feu una foto d'algun dels dibuixos que us hagin quedat, me les podeu enviar per correu electrònic. Doncs fins aviat. Adéu.